A Mallorca hi ha una reunió de científics organitzada pel Centre Superior d'Investigacions Científiques que està decidint quines investigacions són les prioritàries per crear polítiques de conservació de la biodiversitat. El 1992 es va celebrar a Rio de Janeiro, Brasil, la Cimera de la Terra, que va marcar l'any 2010 com l'any en què s'havia d'aturar la pèrdua d'espècies al planeta. Ara som al 2010 i la taxa de pèrdua d'espècies no només no s'ha aturat, sinó que s'incrementa. Així que enguany s'ha declarat Any Internacional de la Biodiversitat. Dues causes s'apunten com les més importants en la pèrdua d'espècies a tot el món: la destrucció d'hàbitats i el canvi climàtic. Les dues estan provocades pel desenvolupament de les societats. Per primera vegada en 14 anys, a les reunions de científics europeus on es decideixen quines són les investigacions prioritàries hi participen, a més dels experts en ciències pures, científics de branques socials. I aquesta reunió està coordinada per l'IMEDEA a Mallorca. Se identifican temas nuevos de investigación en los que sería importante trabajar y probablemente el más importante es la evolución en tiempo real y lo que está llamando naturaleza antropogénica, evolución en respuesta a la presión evolutiva que ejercen los humanos. A Balears ja no es perden espècies a un ritme alt, perquè ja s'han perdut. El progrés ha anat per davant de les polítiques de conservació. Se ha perdido muchas, sobre todo por el desarrollo costero, y además hay que destacar que esta es una comunidad que tiene muy pocas especies, pero muchas de ellas muy especiales. A la reunió no falten crítiques dels mateixos científics al com i el per què. Es donen doblers a la investigació. En la Europea hay situaciones de lobbies y de contactos en los cuales hemos vivido en nuestras propias carnes, como no solamente ocurre en España estas cosas de no priorizar la investigación y priorizar, sin embargo, otras que a todas luces és menys important. Aquest, diuen, és el problema d'haver de posar fronteres als hàbitats dels animals, que no posen límits imaginaris al seu territori.